venim plens d'entusiasme, disposats a no regatejar esforços perquè el Barcelona ocupi sempre el lloc que es mereix. El més important és guanyar partits amb el suport del soci, que ha de fer costat de forma exemplar a l'esforç dels jugadors. El Barcelona ha de ser una escola de ciutadania. Perquè el Barça és més que un club de futbol. El Barça és més que un lloc d'esbarjo, on els diumenges veiem jugar un equip. Més que totes les coses, és un esperit que portem molt arrelat. Són uns colors que estimem per sobre de tot. Som el que som i representem el que representem. La relació del Futbol Club Barcelona amb el catalanisme està vinculada a les inquietuds del seu fundador, Joan Gamper. De fet, el cas de Gamper és un cas especial per la seva ràpida identificació amb Catalunya i, per extensió, el moviment catalanista. Tot i ser suís, Gamper va aprendre abans a parlar català que castellà i va identificar-se plenament amb el sentiment catalanista. És a partir del 1908, quan Gamper assumeix la presidència del Barcelona, que el club es va acostar als sectors més dinàmics del catalanisme. Va ser durant aquests anys quan el Futbol Club Barcelona va assolir un lloc capdavanter en el panorama esportiu i va iniciar el seu posicionament a favor del moviment catalanista. Aquesta identificació catalanista del Barça es va accentuar a partir del 1918, quan la institució blaugrana va donar suport a la iniciativa d'impulsar una campanya a favor de l'autonomia de Catalunya. Va ser en aquell moment quan el diari La Veu de Catalunya va sintetitzar el que s'estava esdevenint amb una cèlebre frase: d'un club de Catalunya ha passat el Futbol Club Barcelona a ésser el club de Catalunya. Posteriorment, l'any 1920, l'Assemblea de Socis va acabar amb una contundent declaració d'intencions. Som del Futbol Club Barcelona perquè som de Catalunya. Fem esport perquè fem pàtria. És a partir d'aquell moment quan el Futbol Club Barcelona comença a esdevenir quelcom més que un club. Aquest sentiment catalanista no va trigar gaire a posar a prova la seva fortalesa i cohesió davant la dictadura de Primo de Rivera. El règim dictatorial, caracteritzat per la seva hostilitat contra Catalunya i el catalanisme, no va finir la seva feina amb la dissolució de la Mancomunitat de Catalunya, sinó que va topar amb diverses institucions ciutadanes, entre aquestes el Barça. El 14 de juny del 1925, amb motiu d'un partit d'homenatge a l'Orfeó català, el públic va fer mostra de la seva catalanitat, xiulant l'himne espanyol. Com a conseqüència d'aquest acte de sublevació, el Camp de les Corts va ser tancat durant 6 mesos. Tot i això, l'entitat blaugrana va superar el sotrac gràcies a l'esforç econòmic dels seus seguidors. I va arribar el franquisme. La implantació del nou règim va acabar, o com a mínim ho va intentar, amb el significat i la transcendència sociocultural i política del Futbol Club Barcelona. De fet, el diari esportiu Marca, lligat a la cadena de premsa del Movimiento, va arribar a suggerir que el Barça hauria de canviar de samarreta i nom i proposava que la nova denominació fos Espanya. Afortunadament, això no va passar, i tot i que el club blaugrana va haver de patir la corresponent depuració, va resistir entre la ciutadania com a un dels pocs elements d'identitat catalana. Tanmateix, aquesta repressió s'enllaça amb un nou fenomen, la rivalitat sociopolítica entre el Barça i el Real Madrid. El nou panorama polític va generar una rivalitat que anava més enllà de l'esport i que encara avui es manté molt present entre les seves respectives aficions. És
És precisament en els pitjors moments del catalanisme quan el Futbol Club Barcelona va configurant el seu caràcter de més que un club. És el moment en què les llibertats estaven limitades i l'ideal català perseguit quan el Futbol Club Barcelona va servir de vehicle per poder expressar la catalanitat, per poder mostrar públicament uns sentiments que, fora de l'estadi, no tenien cabuda. Aquesta representació del Club Blaugrana fa que encara avui a molta gent li serveixi el Barça, no solament com un espai d'entreteniment i identificació, sinó també com un espai per poder expressar públicament els seus sentiments sense perill de conseqüències funestes, com temps enrere haurien estat les polítiques.